sensació de molta il·lusió per al canvi que estem vivint i com deia, que cada cop són més les persones que estem caminant en aquesta direcció d'una educació més humana, no? Acollir unes jornades com aquestes per nosaltres és un plaer. És molt necessari també perquè nosaltres estem formant professionals de l'educació, no només mestres, sinó també educadors i educadores socials i pedagogues i pedagogs. Aquests professionals en el seu futur desenvolupament professional hauran de veure que aquestes pràctiques educatives, aquestes visions de l'educació doncs formaran part també del seu treball. Quan em van dir per participar a les jornades i vaig veure la quantitat de propostes que hi havia, trobo que és un espai superric per descobrir noves formes. Jo crec que un dels problemes és decidir a quin taller pots anar perquè aniries a tots, o sigui, es necessitaria que tenim molt més temps per poder endur-te un tastet de totes aquestes coses tan interessants que es plantegen. Per mi ha sigut com un regal molt gran de veure com conflueixen molta varietat de gent i un moment històric, sento.